Avui parlem de Juan Beteta, l'àrbit que va fer gran el futbol sala en Alzira, perquè n'hi ha persones que deixen sempre huella, una huella tan profunda que el seu llegat continua viu després d'abandonar les pistes. Juan Beteta Dols va ser una persona d'elles. Alzira va trobar en ell un esportista exemplar en el futbol sala espanyol, un dels àrbits més respectats de la seva generació. La seva història no es mesura únicament per els partits que va dirigir, sinó per els reconeixements que va rebre, sinó també per l'admiració i el carinyo que va sembrar entre els qui va tindre la fortuna de conèixer-lo. A més de convertir-se en un referent de l'arbitratge, Juan Beteta va viure el futbol sala des de dins de la pista. Va ser jugador. Després de conèixer el sacrifici d'entrenar i competir, va compartir també vestuari en tots. Aquesta experiència li va permetre comprendre millor el joc i sobretot entendre les emocions dels futbolistes, que quants anys després va passar a impartir la justícia del xulet, ho va entendre millor. La seva carrera com a àrbit va ser brillant. Durant una dècada va dirigir els majors encontres de la categoria nacional, l'antiga divisió d'honor, a més de finals de lliga i competicions internacionals. La seva professionalitat, serenitat i coneixement del reglament el van situar entre els col·legiats més prestigiosos del país, sent reconegut, com dia, diverses temporades com un dels millors àrbits del futbol sala espanyol. Però els qui millor parlen d'ell, de Juan Beteta, no solament destaquen únicament els seus mèrits esportius, ressalten la proximitat que tenia, la seva humilitat i sobretot la seva permanent disposició per ajudar als joves àrbits que començaven el camí. Va ser un mestre dins i fora de la pista, un exemple que l'autoritat, com ell dia, s'exerceix sempre des del respecte i mai des de la imposició. La seva figura va obrir, com dia, el camí a nombrosos col·legiats valencians que van trobar en ell un referent professional, però també un referent humà. La seva ciutat, Alzira, mai va oblidar tot el que va fer Juan Beteta per portar el nom d'Alzira per Espanya i per diferents escenaris internacionals. En l'any 2014 va rebre la insígnia d'or de la ciutat en reconeixement a la seva extraordinària trajectòria esportiva i un any més tard l'Ajuntament va acordar per unanimitat donar el seu nom a una de les pistes polideportives del recinte Fontana-Mogort. Ja entrant més avant, quan la seva malaltia li va tocar a la porta, el món del futbol sala va tornar a demostrar l'enorme afecte que sentia per ell i va néixer el trofeu Juan Beteta, un torneig solidari destinat a recaptar fons per a la investigació de l'esclerosi lateral, el conegut com la ELA. Després de la seva defunció, al setembre del 2019, el torneig continua celebrant-se cada temporada com a homenatge permanent a qui tant havia donat per aquest deport, per el deport del futbol sala. Parlar, com dia, de Juan Beteta és parlar d'honestitat, de compromís i de passió, d'una persona que va entendre que el verdader èxit no consistia únicament en aconseguir l'élite, sinó que a deixar huella en els qui van compartir el camí. Avui, cada vegada que una pilota roda sobre les pistes del futbol sala d'Alzira, on es disputa el memorial com dia Juan Beteta, el seu record sempre segueix present. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Social d'Alzira, volem que aquest record mai desaparega, mentre estiguen vives en la memòria d'esta ciutat i de l'esport aquelles persones que el coneguérem i sobretot les persones que avui encara aplaudim a Juan Beteta per aquest comportament que tenia en la pista i no solament en la pista, sinó com a persona humana
el tenia en tots aquells que el rodejaren. Allà on estigues, Juan Beteta, nosaltres sempre direm que eres la persona referent en el món del futbol sala en Alzira.